El Cor Ciutat de Tarragona va començar ahir al vespre la prèvia de la Setmana Cantant amb un concert a la Vila Closa d'Altafulla, amb cançons majoritàriament catalanes, van voler homenatjar compositors tarragonins actuals i a la figura del valencià Manuel Oltra, que va ser mestre al Conservatori de Barcelona. Altafulla van comptar amb la solista Marta Mateu, una de les promeses de l'òpera catalana. La Setmana Cantant donarà el tret de sortida aquest divendres i cors reconeguts internacionalment s'acostaran a Tarragona, ja que en 15 dies Barcelona acull un simposi mundial sobre el cant coral. Barcelona hi tindrem els millors cors de tot el món. Llavors hem proposat a algun d'aquests cors, que són, insisteixo, de lo milloret que hi ha internacionalment, de venir abans, una setmana abans a Tarragona, així aprofitem més el viatge i nosaltres podem disfrutar d'un nivell de primeríssima categoria, bé, un cor de Salt Lake City dels Estats Units.